Is York Noning, is that she's York Reiner Noning. Hem constituït una col·laboració amb la Universitat de Hamburg, de la ciutat de Hamburg, i fa uns anys, com he mencionat, York va esdevenir docent d'aquesta universitat en el City Science Lab i ara és un col·laborador nostre en aquesta universitat. I també dirigeix el Laboratori de Coneixement Arquitectònic en la Universitat de Dresden. Benvingut, York. Hola, em complau molt estar avui aquí de presentar el City Science Lab de la Universitat Hafen City. És una institució d'investigació amb 50 persones amb formacions diverses des de l'urbanisme, arquitectes, enginyers informàtics. La nostra universitat és molt petita, té unes 300 persones que ens concentrem en el desenvolupament de la ciutat. I, per exemple, en el context de la ciutat de Hamburg, utilitzem aquesta ciutat de 2 milions d'habitants com el nostre laboratori test. La ciutat de Hamburg s'ha comprovat només en ser la ciutat capdavantera a nivell digital a Alemanya. I tenim el mandat de la ciutat de dedicar-se a la investigació i donar suport a aquesta transformació digital de l'entorn urbà. Tenim aproximadament uns 12 projectes que es concentren en la participació digital o la gestió de les dades urbanes, la ciutat mòbil, i utilitzem aquest abast de la ciutat. El primer projecte és, per exemple, el trobar lloc pels immigrants que venien, i el repte era col·locar aquesta gent en un espai de temps molt breu, llocs on poguessin viure, i vam fer diversos tallers al llarg de 4 mesos. Aquí la gent estava buscant llocs a les ciutats, extreien dades de les bases de dades, trobaven informació genèrica i llavors col·locaven un nombre exacte de refugiats en un lloc determinat i es feia el càlcul de quants refugiats es podíem acollir. Després hi havia el projecte DPAS, que és el sistema de participació digital. I aquest projecte DPAS volem combinar dos elements poderosos de participació. D'una banda, tenim aquesta mena de tallers locals, interacció social, les persones que es reuneixen i debaten. I per altra banda, tenim la participació en línia. Moltes persones que des de punts distants ens envien les seves idees. I això doncs arriba a la participació del workshop local. I ho juntem tot en un sistema digital i l'eina cabdal és el Cityscope, que aconsegueix traslladar aquesta informació que hi ha en línia sobre la taula i de les que hi ha sobre la taula en els workshops a la comunitat internauta. En els dos propers anys tenim molts casos que anirem estudiant, però això es pot aplicar més enllà de Hamburg, per exemple, per a països on no tinguin un procés de planificació previ. Després tenim el que s'anomena Location Finder, que és trobar la localització. Es tracta de combinar la propietat immobiliària en els que busquen un lloc. I si, per exemple, en una ciutat es mira quina és la funció més apropiada que hi ha en un lloc determinat i quina és la parcel·la de terreny que seria la més apropiada per acollir aquesta funció, i es combinen les dues coses. Un tema diferent. Tenim una visió també de e-culture, cultura electrònica, i es tracta d'utilitzar noves tecnologies digitals per precisar les experiències culturals, el patrimoni cultural que existeix en els espais urbans. I ara estem connectant
collectant tota mena de dades, des de les observacions a dades qualitatives que venen d'entrevistes i també de les xarxes socials i del sistema de geolocalització, i els estan ajuntant per tenir uns informes d'activitat sobre un lloc determinat, què és el que s'accepta, quina mena d'usos, quina mena de dèficits hi ha. Els equips tenen diversos experiments de seguiment que estan en funcionament. Al final es tracta de tenir intel·ligència artificial de disseny tant pels dissenyadors com pels residents, i que pot prendre diverses formes. La cultura de la ciutat mòbil, o sigui, cultura mòbil de la ciutat, el port de Hamburg es troba en el centre, i el principal interfaç entre la ciutat i el port són les terminals de creuers, i ara estem llançant un projecte que intenta modelar com els passatgers dels creuers es mouen a la ciutat, què fan, què s'emporten de la ciutat, què deixen a la ciutat, i busquem uns interfaces físics, però també amb infraestructura, i veure les operacions comercials del port per tal de poder destacar on, per exemple, es poden fer més cues, etc., i tot relacionat amb aquesta indústria de creuers. Aquest projecte començarà en breu i esperem que sigui una col·laboració amb el MIT Lab, i com he dit abans, és l'eina perfecta per acomodar-ho tot. Tots aquests projectes que he mostrat abans convergeixen en gairebé un projecte, que és la plataforma de dades urbanes de Hamburg. La idea és molt senzilla, es tracta d'integrar i sintetitzar les diverses fonts de dades de les autoritats, dels sistemes tècnics, dels serveis, etc., per poder gestionar les infraestructures, però poder construir nous serveis que provinguin d'aquesta informació, que pot ser molt útil per la ciutat d'Hamburg. De cara al futur, el que volem és que volem sortir de Hamburg, i s'ha parlat abans de tindrem un showcase que anirem a Copenhagen i a diverses altres ciutats per presentar les nostres solucions i a les ciutats i comunitats que també puguin ser similars a nosaltres. I tenim el primer projecte amb les ciutats d'Ucraïna, de sud-est asiàtic, d'Austràlia, d'Amèrica Llatina, de participació digital, dades urbanes, cultura electrònica. Es tracta de col·laborar. Crec que aquesta és la meva última diapositiva. He guardat una diapositiva per una pregunta ràpida. 20 segons. Si teniu una pregunta ràpida, jo faré una resposta ràpida. Ha estat una sorpresa i, per tant, ningú pregunta. Molt bé. Doncs, molt bé. Així us podeu adonar de la pressió que representa fer una xerrada a Petra Kutcher.